Benvinguts a tots i totes al programa dels participatius i participatives. El tema d'avui és la participació dels nins i nines i adolescents. Anirem pel parc demanant als nins i nines i als adolescents què troben sobre aquest tema. Hola! Hola. Te podia fer unes preguntes? Claro. Com te noms? June. Vale, June, què és per tu participar a la teva comunitat, en el teu poble? Per jo participar és poder... les persones me poden escoltar i que respectin les meves opinions. Moltes gràcies, June. Hola! Te podem fer unes preguntetes? Sí. Vale, primer de tot, quin és el teu nom? Enric. Vale, molt bé, Enric. De quina manera creus que els infants i els adolescents poden participar a les activitats dels pobles? Pues fer preguntes a los ajuntaments per millorar les coses dels pobles. Ah, vale, moltíssimes gràcies, Enric. Adeu! Adeu. Hola, perdoneu, mos podem seure amb vosaltres i fer-vos unes preguntes? Sí, clar. Sí. Començam. Bé, que vos nomeu? Jo me nom Maria Magdalena. I tu? Jo Maria Esperança. Moltes gràcies. Bueno, Maria Magdalena, te començarem fent una pregunteta a tu, vale? Vale. Creus que tothom pot accedir a totes les activitats? No sempre, hi ha vegades que els pares no poden permetre pagar-ho en el seu fill. Moltes gràcies. I tu, Maria Esperança, com entreneu les activitats del vostre poble? Molt de pics ni tan sols mos enteram. Crec que s'haurien de fer més cartells informatius i posar-los a les zones més transitades perquè tothom ho sàpiga i hi pugui participar. Moltes gràcies a totes, Moltes gràcies a totes dues. Adeu. Adéu. Hola, nins. Hola. Com vos nomeu? Miquel i Pau. Us podem fer unes preguntetes? Sí. Vale, Miquel, començarem fent-te una pregunteta a tu, vale? Miquel, com t'agradaria sentir-te quan participes en una activitat? Respectat, segur, i si no estaria segur de jugar en aquest joc. Molt bé, Miquel. I tu, Pau? Creus que tots els infants poden participar a les activitats del municipi? Jo crec que no, perquè hi ha activitats amb límit d'edat. Moltes gràcies a tots, Moltes gràcies. Adéu. Adeu. Hola, te podem fer unes preguntetes? Va. Vale, primer de tot, quin és el teu nom? Meu nom Ramon. Vale, gràcies, Ramon. Després, què t'agradaria que hi hagués al teu municipi per poder participar en més activitats? Algun lloc tipus multisport per poder provar els diferents esports. I després escollir el que ens agradi més o inclús participar-ne més d'un. Vale, moltíssimes gràcies, Ramon. Adeu. De res. Adeu. M'agradaria saber la teva opinió. D'acord, endavant. Quan participem en activitats, hem de dur material de casa? Sí, i qualcun moments això pot ser un gran engorro, perquè hi ha gent que no s'ho pot permetre. Ai, pens igual. Bueno, i jo també vull saber la teva opinió. Creus que les activitats estan adaptades per a tots els nins i nines? No sempre. Hauria d'adaptar alguna a les necessitats dels nins perquè alguns tenen qualque malaltia o van en crosses. Estic molt d'acord. Bueno, Bé, bon anar ja. i acabam el programa. D'avui! Adeu! Fins demà!